La escriptora y psicopedagoga Carme Barbany es la autora de Sota les llambordes, el tercer volumen de la colección Camins creuats, un proyecto de l'Ajuntament de Granollers publicado por la editorial Alpina que pretende unir la novela y la historia local en cuatro libros que explican cuatro momentos puntuales de la historia de la ciudad. Parla de una generación que va vivir a la guerra y una generación jove que no va vivir a la guerra, pero que tot el dia en sent a parlar. Una generación jove que tiene muchas expectativas, muchos somnis, muchas ganas de cambiar la sociedad. Todo esto a Granollers a l'any 67-68. Los lectores descubrirán que muchos de los emplazamientos donde transcurren las acciones encara son muy presentes a la ciudad. De fet, espais com la llibreria La Gralla, la Font d'Europa, el Casino o el Carrer Corró tenen un paper important a la novel·la. Hi ha una escena important a la plaça La Corona. Una de les protagonistes viu al carrer Roger de Flor, que és, en aquell moment s'estava urbanitzant. L'avinguda Sant Esteve, que també en aquell moment s'estava urbanitzant. La plaça La Muntanya, la Porxada, evidentment, y muchas botigas de aquella época, algunas encara existeixen y d'altres que hi han desaparegut. El llibre es presentarà el proper 25 de febrer a la Sala Tarafa de Granollers i comptarà amb la presència de dos grans amics de l'escriptora, els actors Jordi Bosch i Emma Vilarassau, que llegiran alguns fragments de la novel·la.